han hi ha hagut un parell de jugadors que per lo que sigui nosaltres ho respectem, que tenien compromís a parlar també en un altre equip, i jo personalment he parlat amb ells i bueno, no hi havia problema. Nosaltres hem complit l'objectiu de buscar el jugador que estigui jugant fora del poble per jugar amb nosaltres. És que estem compromesos, és que vam donar la paraula i tal, no hi ha problema. Nosaltres la relació amb aquests jugadors ha de seguir igual. I enguany no pot ser, doncs l'any que ve millor sí. O a mitjan temporada, o no sé, no ho sabem. Però nosaltres, de cara al jugador, no ens hem d'enfadar ningú perquè se'n vagin a un altre equip. Ells volen jugar a futbol. Ara han preferit la majoria jugant lo Vinaròs. I això és d'agrair. Tindré avui el 100% de la plantilla del poble. Jo he viscut la història del Vinaròs i això no s'havia aconseguit mai. Mai. I tindre-ho avui, per mi, és una cosa que no me l'esperava. I està ahí. Entonces, hem de seguir en ella i nosaltres seguirem. Els jugadors, tots sabem qui són. Si fa falta, jo els nombro. Si volen que els nombrem, els nombrem. Però són tots.